El doctor Tarrés, realment una de les seves característiques i de les quals no s'amagava i de les quals era ben conscient, a més era metge, no? Vull dir, és l'amor a la castedat, a la puresa. Quina virtut, la puresa. M'estimo més la puresa que la vida. Hi ha, des d'aquell mateix, fent de suplent de metge a Monistrol de Calders, l'any 1927, el dia de Nadal, quan ell tenia 22 anys, ell era seglar, aconsellat, això sí, va demanar permís al seu director espiritual, el pare Serra, però ell allà, a la nit de Nadal, hi fa el vot de castedat, el vot de celibat perpètua, no? Això ja vol dir molt. Després això s'ha anat repetint. Ell, a cada missa del gall, anava repetint aquest vot. Quan està al front de guerra, a Garcia, doncs es troba allà que ho ha de fer també sota el cel estrellat, no? I diu, doncs, avui és Nadal, encara que aquí no el podem celebrar, però jo renovo el meu vot amb molta il·lusió. Una de les característiques més rellevants de l'activitat apostòlica de Tarrés és la defensa de la puresa. Aquest és l'aspecte que presentava el Gran Circ Olímpia mentre el doctor Tarrés pronunciava una memorable defensa de la puresa davant 10.000 joves que l'aplaudiren entusiasmats a peu dret. Recordeu-vos que som forts perquè som lliures, i som lliures perquè som castos. I després, ja no diguem, quan li toca ser ordenat de sotsdiaca, que llavors era el moment en què es feia ja el compromís de celibat eclesiàsticament, no? Doncs amb quin fervor i amb quina integritat el fa, que diu, no, per res del món no voldria ser infidel, de cap de les maneres. I en diu el vot dolcíssim. Està a punt de fer el vot dolcíssim de castedat, no? Si aconseguíssim aixecar per arreu de Catalunya una pregària continuada de tothom, pregària que tingués una única finalitat, la puresa de la joventut, no us sembla que Catalunya restaria totalment transformada?